Catalunya ha estat a l'escenari de diverses activitats de la Marató. Un equip de 30 minuts s'ha desplaçat fins al lloc dels fets i ha estat testimoni de jocs infantils, arts marcials, cercaviles, concursos, desfilades, botifarrades i un munt de coses que acaben amb hades. Catalunya us presenta ara, a 30 minuts, Catalunya, un país més enrotllat que el cap de David Bisbal.